continuació, en Miquel Strubel, barceloní d'adopció, que estima el país i que el vol lliure, ens presentarà el nostre convidat principal, Sa Majestat el rei Felip... Què ha dit, jo? Molt bona tarda. Em sentiu allà al fons? M'havien demanat que parlés 35 minuts, però ho faré molt més curt per les raons que ja sabem. Perdó. Haig de demanar jo demanant perdó. Ah, bien. Mai en la història dels pregons hi havia hagut un presentador tan despistat, desprovocat i desorientat com el que teniu ara davant vostre. El pregoner d'avui em pensava que devia ser el Toni Albà, que va acceptar la nostra invitació per Twitter. Jo havia redactat tot un escrit detallat sobre la seva trajectòria professional, una feinada, no us ho podeu imaginar, i després em diu que no, que ve el rei Felip. I jo, el rei Felip, el d'ara, i em asseguren que no, que vindrà amb una màquina del temps. Sí. Bé, és un dels reis Felips d'abans. I em diuen Felip V. Dic, Felip V d'Aragó és el d'ara. Doncs no pot ser el rei Felip IV d'Aragó, per favor. El que va fer tant de mal a Catalunya, tant, i quasi res del que va fer és reversible. La independència de Catalunya segur que és irreversible, com afirma el ministre García Margallo. Però si alguna cosa sí que es podria recuperar, podria ser, per exemple, l'honorata, aquell campana que cridava sometent des de la catedral de Barcelona i que després de la caiguda de Barcelona va ser fosa per convertir-la en canons que van posar la ciutadella apuntant a la ciutat. No podríem entre tots fer una campana nova per ocupar el lloc d'aquella honorata? No podríem fer una nova honorata a temps per poder celebrar la nostra propera llibertat com a nació? Sota aquest rei, a pesar de la promesa del duc de Derby, com que consta l'acte de capitulació de Barcelona el 1714, que no hi hauria repressió contra els resistents durant el setge de la ciutat, en van ser empresonats milers. I va morir ajusticiat el general Josep Moragues, que recordem i honorem aquí al costat de la seva estàtua, i molts, molts altres patriotes. I quins mèrits té aquest pregoner, Felip Jean d'Anjou, si es pot saber? Ui, ja m'ho dirà. Quan cap altre trigat ha tingut el seu retrat col·locat de caps per avall en una ciutat de la nostra nació, de nou quedo desconcertat. Durant la Guerra de Successió, a 1707, després d'un brutal setge, va infligir a Xàtiva el que em van dir l'extermini, cremant la ciutat i matant o desterrant bona part dels seus habitants. Doncs el seu quadre penja de cap per avall com a penitència al Museu de l'Almodí de Xàtiva. I nosaltres hem convidat a tornar a Barcelona aquest paio que després de conquerir els estats de la Corona d'Aragó va fer abolir les seves institucions de govern, les furs, les constitucions, tot l'ordenament jurídic de dret públic, i el va posar sota l'administració del Consell de Castella, el que va expulsar tots els funcionaris de l'Ajuntament i de la Generalitat de Catalunya, el que va clausurar les nostres universitats, Barcelona, Vic, Lleida, Girona, Tarragona, el que va prohibir que cap català pogués tenir a casa seva més que un ganivet de llescar pa i encara lligat a la taula amb una cadena. Recordem, senyores i senyors, per plasmar aquell rei, d'anar a la latrina per anar a cagar, em deien: vaig a Can Felip. Veig que aquest senyor hi està assegut ara mateix. Sí, sí. No vull acabar sense reivindicar la patrona de la ciutat
de Barcelona des de temps immemorials, Sant Eulàlia. Sota la seva empara, els valents barcelonins van defensar la ciutat durant el setge fins l'últim dia. Però després el penó de Santa Eulàlia i tots els altres estendards confiscats van ser portats a Madrid, i allà aquest senyor que teniu aquí assegut a la comuna va dir que ell no reconeixia cap de les banderes de rebels i ordenar que fossin retornades a Barcelona i cremades públicament. Que sàpiga el rei Felip i qui ens vulgui escoltar que els rebels reivindiquem l'altra patrona avui que ens disposem a celebrar la Mercè. No hi tinc res en contra, no voldria que s'enfadés la sogra. Reivindiquem l'altra patrona i que la seva festa major de gran creixi fins a ser tan alegre, estimada i digna com aquesta. Dit això, espero que rebreu com es mereix el nostre pregoner, que no vull saber què fa en l'intimitat, però que us asseguro que tot i havent nascut a Versalles, en públic parla castellà. No sé si al final apareixerà el Toni Albar, que ja sabeu que és força despistat, quasi tant com jo. En fi, li deixo la paraula al burro aquest. Gràcies.